Que no t'ho creuràs, que ràpid es fan aquestes faves! En una olla poses cansalada fins que quedi ben daurada i afegeixes una porció de verdures confitades i una bossa de faves baby congelades. 3 fulles de menta fresca i ho cobreixes d'aigua. Hi poses sal i ho deixes bullir durant 3 minuts. Sempre va bé tenir verdures confitades. Si vols saber com fer-les, busca a YouTube verdures confitades amb la CCM. Has vist aquest vapor a l'obrir? Doncs crec que m'ha espatllat la càmera, ja veuràs més endavant. Ja han passat els 3 minuts, tapes l'olla i la introdueixes dins la CCM. La deixaré de 30 a 45 minuts. Vaig a comprar una barra de pa i torno. Mentre he tingut una mica i han passat 45 minuts, però si les tens més estona no passa res. El que us deia, la càmera falla, però les imatges són les que tinc i em sap greu, però l'he hagut de muntar així. Bé, el que importa és que les faves han quedat bé i amb una bossa de mig quilo han sortit 2 racions ben generoses. He bullit 2 ous durant 8 minuts, que ara posaré per acompanyar el plat. També pots fer cuina ràpida per calor retingut o conservar calent fins l'hora de menjar. Si em segueixes podràs saber tot el que es pot fer amb la CCM. Han quedat tan bones que estan per sucar-hi pa. Anima't a fer-les i m'agradarà saber com t'han quedat en els comentaris.